Hola, sóc Lucas Tarró i bueno, sóc de Cocentaina, tinc 28 anys, sóc futbolista, estic complint el meu somni des que era xicotiu, que és jugar en primera divisió. Estic en un club espectacular com és Osasuna i extradeportiu pues, estic acabant la carrera d'INEF. Estic orgullós de dur el nom de Cocentaina darrere, allà on vaig. Sempre recalque que es diu Cocentaina, no Cocentaina, com diuen la majoria. Quan era xicotiu, me recorde Nacho Insa a veure-lo pues, jugar i tot això, i sempre presumia d'ell com a que era de Cocentaina. Entonces, bueno, també pues, pues el portar jo ara mateixa també un poc pues, eixe nom darrere, pues, també pues, és un orgull per mi. Cocentaina per a mi és casa, és família, és amics, és on sempre que puc, que tinc un parell de dies lliure, m'escape cap allí, estar en tots, intentar sempre veure a tots. I, bueno, és, no sé, olor a fira, és... Cocentaina pues, engloba totes aquestes coses que fa que quan vaig allí pues, estigui molt feliç. El que més trobo en falta del meu poble, pues, bueno, la família, més que res. Els nebots, al final l'alegria deixa de veure els nebots, els xiquets, a anar a voler-los jugar un partit de futbol o de bàsquet o unes escapaetes, algunes rutetes per allí, a la serra, o poc tot això. Intento mantenir el contacte amb la família, sobretot, pues, via videollamada, veure els xiquets, per WhatsApp sobretot amb els meus germans, que els enviem àudios de 10 minuts o menys cada dia, sinó que sí que sol mantindre el contacte i sempre que puc pot, pues, vaig al poble. Donar-li gràcies a l'Ajuntament de Cocentaina per el premi, per el galardó. Estic molt content per el premi i bueno, per mi també és un orgull i responsabilitat pues, pues, per, bueno, per les noves generacions que puguen tindre també una persona en què fijar-se i veure que bueno, en treball i tot això pues, pots aplegar a l'elit, el deport i vegin que bueno, pues, com t'he dit, en treball, en humilitat i en esforç pues, es pot aplegar.